Benvinguts, benvingudes, com esteu? Bona nit, bona nit. Esteu bé? Sí? Segur? O sou de les que teniu litres i litres d'oli de girassol guardat a l'armari de casa? Madre mia. Una cosa, no m'he après absolutament res, ja ho sabíem, vale, no m'he après res, no em surtin millors, ho sabem tots, però anem a veure. No hem après alguna cosa de l'experiència de comprar rotllos i rotllos de paper de vàter? I a part, oli de girassol? Per què? Necessiteu tant oli de girassol? També us dic, no us preocupeu, perquè existeixen, cuidat el que us diré ara, existeixen llocs que no tenen música de fons, que no tenen anuncis a la tele, però que també venen carn, verdures, fruites... En sèrio, us ho dic? Sí, comerç de proximitat. Sí, i a part, segur que si viu pel centre, no cal ni que agafeu el cotxe ni res, ho trobareu allí. Segur que tenen oli de girassol i moltes coses més, no us preocupeu. Padre mía, és que... A veure, la notícia bona és que els transportistes ja han dit que no s'ha de fer aquesta alarma general, aquesta histèria, que no hi ha perill de desabastament, que no hi ha perill, tranquils, vale? Tranquils. Notícia dolenta, som uns borregos. Som uns borregos. Notícia bona pel Mercadona, som uns borregos. Companyeros, és que, bueno, i parlant de borregos, Josep Borrell. És que, claro, no sé si ho heu vist, no? Fa uns dies doncs, va fer una compareixença en relació a la guerra d'Ucraïna, de l'invasió de Rússia a Ucraïna, dient que, bueno, que el que podien fer era doncs, baixar una miqueta la calefacció, no? I consumir menys gas rus. I, a part, va dir això, que m'ho he portat textualment perquè no vull equivocar-me. Diu, la defensa de los valores, en castellano, por supuesto, liberales, no se hará si no existe un compromiso político de los ciudadanos dispuestos a pagar un precio. Els collons que té aquest senyor, que a part els deu tenir calentets. Perquè, clar, ell, això de baixar o pujar la calefacció, suposo que amb el sou que té i la situació privilegiada que té, no li importa. Bueno, igual que tampoc deu patir per arribar a final de mes, per pagar la factura desorbitada de la llum, els preus de la gasolina, suposo que el deuen portar a un xòfer. Vull dir, en sèrio? En sèrio? De veritat? Aquesta és la solució? En sèrio, Josep Borrell, creus que no estem pagant ja un preu suficientment alt i merescut tots els ciutadans i ciutadanes? Pregunto. Que també us dic una cosa, amb l'energia en què heu fet per mobilitzar-vos, per arrasar el Mercadona de la carn, de l'oli de girassol, les verdures siguen, cuidado. Bueno, pues aquesta energia per què no la utilitzem? I jo la primera, sortir al carrer a reivindicar, a protestar, que no poden ser, no pot ser que la gasolina estigui a 1,9, estem bojos o què? No pot ser que la llum estigui tan cara. I sembla que ens és igual. I que l'únic que fem per sortir al carrer és per comprar provisions amb aquesta histèria col·lectiva i una mica egoista, sincerament. O sigui, per favor, reaccionem una mica. Bueno, vaig a deixar aquest tema, sisplau, no compreu més oli de girassol, tranquils, per favor, vale? Ja està, vale? Ja. Canvio de tema. Em vaig una mica més actualitat d'aquí de Tarragonina. Però una bona notícia, no? per contrastar. Per fi, el Palau d'Esports serà de gestió municipal. Ja no tenim l'excusa de no, és que també està la Generalitat, ja està l'Ajuntament, i no, ara podem fer el que vulguem, tenim llibertat, podem fer moltes coses, sí. Notícia dolenta. A Tarragona no fem moltes coses. Gairebé ninguna. Però, cuidado, això acaba d'arrencar. Jo li vull donar un vot de confiança al govern perquè faci, doncs, coses, no sé, igual coses esportives, no? Puede ser, a lo mejor, igual pel nom pega, no? Mari López, confio en ti. No me falles. Per cert, ja acabo. Avui no és 8 de març, l'hem deixat enrere, però
també m'agradaria llegir-vos una cosa, perquè està molt guai dir, no, com a reivindicació, que cada dia és 8 de març, que el 8 de març ha de ser sempre. Bueno, pues tinguem-ho clar les nostres consciències. Us llegiré també una notícia de fa uns dies, que crec que és prou rellevant. El jutjat de violència sobre la dona de Mataró ha decretat aquest divendres la presó provisional pel mosso d'esquadra que presumptament va intentar matar la seva parella a Vilassar de Dalt dimarts, justament durant la commemoració del 8M, Dia de la Dona. Aquesta notícia entenc perfectament que el conflicte d'Ucraïna ocupi totes les portades, però com vaig dir en l'anterior monòleg, que si no l'heu vist, pues, obviamente os invito a recuperar-lo, gràcies. La violència masclista també és una guerra i que hem de lluitar cada dia. I lluitar-la cada dia d'alguna forma és, doncs, donar difusió a aquestes notícies, buscar-les, treure-les a la llum, perquè la gent vegi que no estem soles i que juntes hem de combatre aquesta puta xacra. Perdón por lo de xacra, però és així. Així que res, quan diem que el 8M és cada dia, que si ens toquen a una ens toquen a totes, doncs, sisplau, per molt que sigui 8 d'abril, 8 de juny o 8 de desembre, tinguem en compte. I això, que no compreu més oli de girassol, coño, que no entendo qui utilitza oli de girassol, si són solo para los churros.